Tenim aquest, un altre més petit, per fer palanca i aixecar els pesos. Val? Construccions de terra, de pedra, això entres. Aquests sediments són els que arribaven en aquell mar que he explicat que hi havia al Pirineu. Perquè tenim terratrèmols i això, van xocar la placa, o es mouen la placa africana i detecta l'europea. Va, aquesta és xula. El lloc on es carrega, que és aquí, i el lloc on s'encén, que és per baix.